Em dic Berta Calçada Cubí i estic al tercer pràcticum de la carrera. Vaig començar la carrera de logopèdia semipresencial perquè és la meva segona carrera, llavors estic treballant en dos llocs i per compaginar-m'ho era o semipresencial o no podia ser. Jo soc d'Igualada, Manresa em queda a la vora, per tant el fet que fos semipresencial i venir aquí a fer un seminari un cap de setmana m'era totalment factible i m'anava de fet molt bé, millor que anar a Barcelona. És molt pràctic perquè t'adaptes a tu, els teus horaris, les teves hores al teu dia a dia. Estic molt contenta perquè l'any passat vaig fer els dos primers pràcticums, que són més d'observació. Ara estic al tercer i al segon semestre tinc el quart, que és l'últim, i he vist un canvi molt gran. També suposo que cada centre és un món i que cada àmbit, que també vaig fer àmbits diferents, són molt diferents, però que estic aprenent un munt i estic supercontenta. Molt gratificant.